L'Ateneu de Fabricació és un espai on és obert a tothom i es fan projectes d'innovació social que sempre han de tenir una reversió social, és a dir, han de millorar la vida de les persones. Si no són projectes que millorin la vida de les persones, no són un espai per fer-se l'Ateneu. Aquest matrimoni que hem fet una mica, no?, entre la biblioteca i l'Ateneu de Fabricació, què ens donarà peu? Doncs, per exemple, les biblioteques treballen tot el que és la informàtica més bàsica de la ciutadania, l'apoderament ciutadà, amb termes més bàsics. Nosaltres, a l'Ateneu de Fabricació, podem ser un segon estadi, on, després de fet aquest primer aprenentatge, un pot tenir una bona idea de projecte i venir a fabricar-la a l'Ateneu. Com es coordina? A base de sinergies. Tu, a la que trobes un usuari que té un molt bon projecte, que a més té un molt bon bagatge, que a més té experiència, té coneixements i té temps per poder compartir, el que intentes fer és sinergia entre projectes. Segur que el seu coneixement el pot aprofitar algú altre. Això no és un projecte de màquines, per moltes màquines que tinguem, no? És un projecte de valors, és un projecte on la gent ve a compartir el seu talent, a compartir el seu temps, a veure què fan els altres i on puc ajudar. La idea és que aquestes màquines ens han de servir per ser tan sostenibles com puguem i fabricar allò que necessitem. No s'hi val que se'ns trengui l'arandela de la cortina de la dutxa, que és un tros de plàstic, i n'haguem de comprar un paquet de 20. Si se m'ha trencat una, doncs fabriquem-la. Altra cosa, tot el tema de l'aprenentatge transversal que tu pots treballar amb aquestes màquines. Amb les escoles es veu clarament. Vull dir, els nanos els poses a davant d'una màquina o encarar un projecte amb aquest tipus de tecnologia i te'n dones compte que no només estan treballant física, química, matemàtiques, anglès, treballen amb equip, aprenen a fer disseny resilient, aprenen a donar-li un circuit en els projectes, és a dir, que tinguin tot un circuit tancat de no malbaratament. Aprenen a reciclar el material a cost zero per fer el seu projecte. Pa, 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 pa. Hi ha moltes coses que les podem lligar. Aprenen a seqüenciar moltíssimes, que sobretot a nivell pedagògic tenen moltíssim pes.